I si teníem ànecs i no teníem gaire cèntims per comprar-los i menjar, al dematí anàvem a collir cargols i els atipàvem de cargols. Però 3 setmanes abans de matar-los no els n'hi donàvem perquè llavors quan els coïes feien espuma. I si no havien menjat cargols durant 3 setmanes no feien espuma. Però a casa havíem criat fins a 20 ànecs i els criàvem tots amb cargols, eh? I podíem fer algun caler a la festa major.